Fins a quin punt et preocupa la situació econòmica dels països empobrits? Fins a quin punt? És que no sé com respondre't això. El Fons Català ha fet una enquesta a la població de Catalunya per saber la seva opinió respecte a la migració i el refugi. Però què n'opina la població gironina? Avui hem sortit amb la coordinadora d'ONGs Solidàries de Girona per descobrir-ho. Fins a quin punt et preocupa la realitat dels països econòmicament empobrits del món? Empobrits del món? Sí, fins a quin punt? Em preocupa, però... Jo diria que em preocupa força, però també seré honesta. Doncs em preocupa, perquè em sembla que el progrés hauria de ser per tota la humanitat en global. Em preocupa, al final tots estem en el mateix barco. No puc amb tot, amb totes les preocupacions. Sí, per clar. tant, si sóc honesta, potser em preocupa menys que la mitja. Quina creus que és la causa principal de que hi hagi pobresa i desigualtat en el món? Jo crec Hi ha una raó històrica, que és l'imperialisme. Aquest capitalisme ferotge. que quan van començar a fer tot el colonialisme... És un sistema econòmic injust. I aquesta necessitat humana de tenir més que els altres, que no és que no hi hagi suficient per tots, però que hi ha gent que vol tenir més que els altres. S'han espoliat els recursos naturals de molts països i ara en veiem les conseqüències. És a dir, com la gent molt rica que vol seguir sent molt rica. I ja està, D'acord. més o menys. Doncs et podem dir que la població de Catalunya pensa el mateix que tu. Hem fet una enquesta i el 81% de gironins i gironines es preocupa per la realitat econòmica dels països empobrits i creuen que la causa principal és això que tu has dit, el sistema econòmic actual en el que estem.